Aquest dimecres, a partir de 4:45 de la tarda, l'Astonotenis Casal Spens de Novi Sad, a Sèrbia, acollirà el partit d'anada dels quarts de final de la Europe Cup entre el conjunt local i el Reus Ganxets Miró. Les reusenques arriben a la primera eliminatòria de la competició continental com a equip invicte, ja que han sumat 7 victòries en 7 partits en les dues fases de grups prèvies, una imbatibilitat que comparteix amb l'equip italià del Quattro Mori de Cagliari. L'eliminatòria no serà fàcil pel conjunt de la capital del Baix Camp pel fet que el Novi Sad és un equip que va començar la temporada disputant la Champions per primera vegada en la seva història, acabant terceres de grup, una plaça que va enviar l'equip serbi a la Europe Cup. De fet, el Novi Sad va arribar fins a les semifinals d'aquesta competició l'any passat, on va caure contra el Budaorsi d'Hongria. El Reus Ganxets Miró comptarà amb totes les peces importants, Sara Ramírez, Jessica Yamada i Anastasia Kolish. En canvi, les sèrbies no podran comptar amb la seva jugadora estrella en l'anada, l'experimentada Ana Maria Erdeli. L'objectiu reusenc no és cap altre que aconseguir un bon resultat que permeti decidir l'eliminatòria aquest diumenge a la capital del Baix Camp.